Bé, moltes gràcies de nou, ja ho vaig dir-ho ahir a l'hora del sopar, per la vostra presència al llarg d'aquests 2 dies de debat en aquestes jornades Valors i Política que organitzem, és la tercera edició, que organitzem cada any amb el Wilfred Martens Center for European Studies, la fundació del Partit Popular Europeu i des de l'INECA. Li vam posar aquest títol ja fa 3 anys, de Valors i Política, perquè igual que és tan cert com aquests dies anem sentint sovint que no hi ha seguretat sense llibertat, i llibertat i seguretat, i que van lligades, doncs nosaltres creiem que no hi ha política sense valors i que no hi ha valors que no ens portin a la política. I per tant, aquest era el leitmotiv d'aquestes jornades que anem repetint ja, insisteixo, és el tercer any. Altra cosa és la politiqueria i el populisme, que aquests no necessiten de valors però no són política. Pensant en l'objecte de les jornades d'enguany, vam optar per tocar el tema de les migracions abans de tot aquest desencadenant, diguem-ne, de l'últim trimestre, perquè, com es deia molt bé a la taula d'aquest matí, aquest no és un fenomen nou i no és un repte nou per la Unió Europea, simplement que en pujades i baixades ara el tenim a dalt de tot. I com deia el Federico Reo ahir, de fet la Unió Europea, que podríem arribar a la conclusió que és una crisi europea, però podríem també identificar amb 3 grans crisis viscudes els darrers anys. Una, la crisi econòmica, deia, l'altra deia la crisi a Ucraïna, i que significava la primera modificació de fronteres de forma violenta els darrers 50 anys a la Unió Europea, i la crisi de migracions. 4 reflexions a tall de cloenda. La Unió Europea és imprescindible, però la Unió Europea sempre va tard. Per què és imprescindible? Per què dic que és imprescindible? Perquè després d'arribar tard sempre acabem amb una solució comuna europea que, si haguéssim pres abans, hauria suavitzat, en tot cas, si no evitat la crisi, sigui quina sigui la crisi a la que ens estem referint. En relació a la crisi econòmica, si haguéssim pres mesures que ens portessin a una unió bancària i a una unió fiscal que complementés la unió monetària, doncs segurament la crisi l'haguéssim patit, hagués arribat igual, però les mesures que haguéssim tingut per resoldre-la i per combatre-la no ens les haguéssim hagut d'inventar amb aquest sentit d'emergència que també parlàvem ara mentre patíem la crisi econòmica, sinó que hauríem tingut els instruments. En relació a Ucraïna, i és una reflexió que ja anava fent també durant la campanya electoral, si haguéssim treballat bé de forma comú les relacions de la Unió Europea amb Rússia, si haguéssim tingut una política exterior comú, si haguéssim tingut fins i tot una unió energètica, doncs la forma d'enfocar el conflicte amb Rússia hagués estat completament, i la qüestió d'Ucraïna haguessin estat completament diferents, perquè la Unió Europea hagués tingut eines de les que li han fet falta, i d'aquí ha plorat una mica la criatura. En tema de migracions la llista és llarguíssima. Tenim sistemes comuns d'asil, però no tenim una política comú d'asil, no tenim política comú d'immigració, tenim polítiques de veïnatge molt perfeccionables, tenim polítiques de cooperació molt perfeccionables, i en la que vam parlar una mica més, tenim una política exterior comú que va avançant, però molt a poc a poc. Diem sovint, i jo crec que se'n pot extreure una mica la conclusió de les intervencions d'ahir, ara estic pensant en la Gemma Pinyol, però també les d'avui d'en Ferran Tarradellas, doncs allò de que Brussel·les no funciona. Jo mateix he dit, la Unió Europea sempre va tard, però Brussel·les, si entenem per Brussel·les les institucions més comunitàries, la Comissió Europea, el govern europeu, el Parlament Europeu, en relació, per exemple, a la crisi de refugiats, ha tingut moviments i ha tingut iniciatives, i el president Juncker ha forçat els estats a reunir-se. El que no funciona són els estats quan es reuneixen a Brussel·les, que no es posen d'acord, i el que no ens funciona, perquè no tenim una opinió pública europea consolidada, el que no funciona tampoc és que quan els estats tornen a la seva capital i senyalen Brussel·les, doncs tot sovint els mitjans de comunicació realment busquen Brussel·les i enfoquen Brussel·les i deixen d'enfocar la causa del desacord, que no deixa d'estar a Roma, a París, a Berlín, a Madrid, però en canvi sembla que és Brussel·les la que no ha donat resposta.
Segona reflexió vinculada als fets desencadenats després del 13 de novembre. Ahir en Senent Florència, em sembla que era, feia la reflexió del cap fred i feia la comparativa amb, deia, després de l'11 de setembre de 2001, els Estats Units van reaccionar amb el cap calent i la Unió Europea va reaccionar amb el cap fred, i ara sembla que els Estats Units estan reaccionant amb el cap fred i la Unió Europea, en tot cas, sens dubte França, està reaccionant amb el cap calent. Com a conclusió jo diria, tinguem el cap fred, tornem a tenir el cap fred el més aviat possible. Crec que té valor. L'altre dia el president de la delegació francesa del PP, l'Alain Lamassoure, després ja dels atemptats, feia una reflexió dient, escolta, el Tractat de Lisboa ens dona eines per construir un codi penal europeu del que haurien de penjar tota una sèrie d'instruments comuns per fer front a determinats reptes. El Tractat de Lisboa està aprovat des del 2009, tot està encara per escriure, és a dir, una persona que podria estar reaccionant amb el cap calent estava reaccionant ja amb el cap fred i crec que és de destacar. És veritat que les migracions i el 13 de novembre no tenen relació en el sentit que tots podem pensar de forma immediata i amb el cap calent, però és veritat que sense determinades causes de la crisi de refugiats, és a dir, que les causes que provoquen la crisi de refugiats també tenen vinculació amb el que passa el 13 de novembre. No els refugiats en si, no les persones que fugen. Bé, les persones que fugen estan fugint exactament del mateix i les persones que fugen i els refugiats són tan víctimes del que està passant a Síria i a l'Iraq com les víctimes de París o les víctimes del Líban a Beirut el mateix dia o les víctimes de Mali ahir o les víctimes a Nigèria durant el cap de setmana. Tots són víctimes del mateix conflicte, però tampoc ho podem desconnectar del tot. Tercera reflexió, què hem de fer? Home, l'ideal seria convèncer-nos d'una vegada per totes que la millor Europa és l'Europa unida, que posa sobre la taula polítiques comuns amb antelació per poder donar resposta als reptes als que sap que haurà de fer front. Ho sentíem aquest matí, el moviment de refugiats no és nou, però en canvi, que no tenim eines, doncs és evident. Per tant, en el món ideal, que ens convencem d'una vegada que el camí és l'Europa, que el camí en el món actual és una Europa unida amb polítiques comuns, on els estats facin la feina que els hi toqui fer, però deixin de ser un obstacle per a aquesta Europa unida i per a aquestes polítiques comuns. Mentrestant, assegurar la nostra seguretat. Hi ha tota una sèrie de mesures que el Partit Popular Europeu ja va llistar aquesta setmana que són imprescindibles. Algunes d'elles ja podrien haver estat aprovades, però també per aquestes dinàmiques, també no només dels estats versus la Unió Europea, sinó també d'una certa concepció del centre-dret amb el centre-esquerra i aquestes polítiques naïf que també hi escoltàvem per part d'algun dels ponents, però per citar-les no totes, però a grans trets, la finalització urgent de tots els dossiers vinculats amb el compartir dades, bàsicament el PNR, és una legislació que podria haver estat aprovada, que ha estat obstaculitzada moltes vegades per forces que avui ens demanen al Parlament Europeu urgència en aprovar-ho i no ha sigut una qüestió del Parlament Europeu. En tot cas, no ha estat una qüestió del Partit Popular Europeu que no estigui aprovat. El Parlament Europeu jo estic convençut que si ens ho porten serem molt diligents ara, de nou, en posar-ho en marxa. Enfortir les agències de la Unió Europea, tant Europol com Frontex, però aquí, en el concret, cas d'Europol, jo crec que també estem veient, i el que ha passat el 13 de novembre i tot el que anem sabent, que Europol és un instrument que l'hem de fer evolucionar molt. Vull dir, aquí, si realment ens creiem el mateix que passava amb la Unió Monetària i la manca d'unió bancària, doncs la lliure circulació sense una policia europea que vagi més enllà de la cooperació entre policies estatals, sinó que hi hagi per determinats delictes una policia europea que ha de respondre a un codi penal europeu, i aquí venia la reflexió de l'Alain Lamassoure, doncs, en tot cas, enfortir aquestes agències de la Unió Europea, treballar amb la legislació antiterrorista i antiradicalització que tenim sobre la taula, que va des de la lluita contra el tràfic d'armes fins a la revisió de decisions sobre terrorisme, el com
es treballa amb aquests ciutadans europeus que marxen a Síria i després tornen. No es tracta simplement de posar-los un xip i saber com els belluguen i de fer el treball policial, es tracta també d'analitzar el per què està passant això i que quan tornin no només sapiguem què estan fent, sinó poder ser que un dia haguem de deixar d'estar mirant què estan fent perquè hem aconseguit el tornar-los, diguem-ne, als valors de la societat europea que tots compartim. Tota la feina de control de fronteres, que torna a estar lligat amb el que parlava de Schengen, no serveix de res tenir lliure circulació a dintre si no garanteixes que l'entrada es fa d'acord, òbviament d'acord amb el dret, però òbviament també d'acord amb la confiança de que l'estat que no té frontera exterior sap que no és l'estat que té frontera exterior que li garanteix, sinó que entre tots ens garantim que les fronteres exteriors estan ben gestionades. No té massa sentit que un austríac reposi la seva confiança en que Hongria sola garanteixi el seu tros de frontera, sinó que si són fronteres de tots, el que té sentit és que la gestió de les fronteres sigui de tot. No tenia massa sentit, i aquí ho hem viscut en primera pell, que quan hi havia moviments migratoris al sud, que segueixen existint, que no han deixat d'existir, moviments migratoris al sud d'Espanya, doncs semblava que la Unió Europea deia bueno, això és una qüestió de la frontera espanyola i en tot cas potser baixem a ajudar-vos una mica. No és la frontera espanyola, com no és la frontera italiana, com no és la frontera grega, és la frontera europea i aquesta presa de consciència hem de seguir-la treballant des d'un punt de vista diguem-ne més polític i de model, però també des del punt de vista d'establir les normes necessàries. I després l'últim punt, que per mi és el més important, que és la dimensió exterior de tot plegat. Ho hem dit moltes vegades a Unió Democràtica, ningú marxa de casa seva perquè vulgui. És obvi que la gent que està fugint de Síria i d'Iraq estan fugint no només de l'estat islàmic, també estan fugint de règims dictatorials absolutament duríssims i que els empenyen. I ahir parlàvem amb companys alemanys que deien no, és que els refugiats que tenim a Baviera, de fet, d'aquí fugen no és estrictament de l'estat islàmic, molts fugen del règim de l'Assad i per tant aquí hi ha un joc a fer que ahir en Serena Florència ho apuntava molt bé. No el podrem fer segurament, o no l'hauríem de fer segurament als països europeus. Hauríem de fer el necessari perquè els països àrabs liderin aquest combat, perquè és molt fàcil, deia en Serena Florència, i li prenc les paraules, és molt fàcil per part d'aquells interessats en la radicalització de la jihad, per dir-ho d'una manera, serà molt fàcil utilitzar una intervenció maldestra de la Unió Europea per resoldre el problema a Síria, perquè això sí que seria resoldre un petit problema per crear-ne un altre. La solució de debò ve per l'acció de la Unió Europea i l'acció d'Occident, però amb aquells països àrabs que vulguin participar i fer el necessari perquè vulguin participar en la resolució del conflicte i vulguin no només participar-hi, sinó que vulguin estar al capdavant de la resolució del conflicte. I això té molt a veure amb una política exterior comú de la Unió Europea de debò, on no cadascú vagi pel seu compte, i també té molt a veure amb una política de desenvolupament que jo crec que hem de canviar la seva concepció. Tradicionalment la política de cooperació al desenvolupament ha estat molt vinculada també, i molt a casa nostra, amb l'acció de la societat civil, i està bé, però la política de cooperació al desenvolupament no pot ser una política de la societat civil. I no pot ser una política d'estat catalana, ni pot ser una política d'estat espanyola. Se'ns imposa que la política de cooperació al desenvolupament sigui una política d'estat europea, pensada en clau d'intentar resoldre els conflictes abans que esdevinguin. Hi ha gent que vol guanyar, i així acabo, el paradís fent la jihad, però hi ha gent que si té el paradís a casa seva, això segurament, i potser el raonament és molt simple, però si el paradís el té a casa, ningú es planteja anar a buscar-ne d'altres. No es tracta d'anar construint paradisos, es tracta que hi ha uns elements de pobresa, hi ha uns elements d'injustícia de la relació de la Unió Europea amb l'Àfrica, hi ha uns elements d'errors gravíssims de la Unió Europea amb el Pròxim Orient que els hem de resoldre via política exterior comú, també molt via política de desenvolupament, pensada en clau de política de desenvolupament econòmic i pensada en clau
de política d'estat amb la societat civil, però liderada amb aquesta visió d'intentar evitar les causes que fan que la gent vulgui marxar de casa seva. Acabo dient que aquest jo crec que és el tractament, però el tractament, com tots els tractaments, s'ha de fer complet. No podem automedicar-nos, que seria l'agafar i prendre decisions en calent, unilateral per part dels estats membres per intentar resoldre el problema concret que tenim avui en dia. No podem interrompre el tractament quan ja ens trobem bé, perquè aleshores només hauríem resolt una part del problema. El tractament l'hem de fer sencer perquè al final la resolució és, com també s'ha dit aquests dies, en origen. La Unió Europea deia va tard, però no ve d'ara, perquè vam necessitar una segona guerra mundial per posar-nos a caminar, però hem d'assegurar-nos que encara que vagi tard, la Unió Europea segueixi anant pel bon camí. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Estava previst, aquest matí m'he aixecat i he preparat un discurs llarg, però seré molt breu. Molt breu perquè jo crec que el que hem de fer és fer el debat al voltant de les intervencions anteriors. La raó per la qual hem anticipat la cloenda és pels mitjans de comunicació, ja els atendré jo fora i per tant podem reemprendre el fil lògic d'unes jornades com aquestes i per tant debatre sobre les dues excel·lents intervencions que són les úniques que jo he pogut escoltar. Ara, en brevetat, s'ha parlat de les crisis que té Europa. Certament en té més d'una. N'hem parlat sobretot la que fa referència avui als refugiats. Ara també en Paco ha fet esment el tema terrorista, la jihad. L'any 2003, és a dir, principi del mil·lenni, quan la Unió Europea va aprovar el document d'estratègia de seguretat, deia el següent: Europa no ha estat mai tan pròspera, tan segura ni tan lliure. És evident que avui, el 2015, no es pot dir que Europa no hagi estat mai tan pròspera, que no hagi estat tan segura i que no hagi estat tan lliure, entre altres coses, per errors de la mateixa Unió Europea. No tenim, com s'ha dit ara mateix, una política exterior, no tenim una política de seguretat i hem tingut i tenim encara una crisi econòmica, que és una crisi de creixement. Aquesta crisi de creixement, com sempre després de cada crisi econòmica, dona peu a que arreu de territoris europeus prenguin força els populismes, i això té molt a veure també amb el que està passant i amb l'explotació que se'n pot fer del que està passant. Segona, tenim la crisi de la que ha ocupat bàsicament la intervenció de la darrera persona en representació de drets humans, que és els refugiats, gent que venen bàsicament, no exclusivament, de l'Orient Mitjà. La reflexió té a veure o no té a veure la immigració, si hi ha nexes en comú, té a veure o no té a veure els refugiats amb el terrorisme, sí té a veure, però atenció, té a veure perquè fugen del terror, no perquè ara tornem a l'època del McCarthy dels Estats Units, que darrere cada demòcrata es vegi un comunista i ara darrere cada musulmà veiem un terrorista. Hi ha unes causes, òbviament, i hem de ser conscients també que aquí pot haver-hi persones, fins i tot que n'han pogut entrar una, dues, tres, però això de cap de les maneres ha de justificar cap tipus d'equiparació del tema refugiats amb el tema terrorisme. 3. Tenim la crisi, sobre refugiats encara. Jo estic d'acord, Europa ha de garantir l'asil a aquelles persones que realment hi tinguin dret. Pot haver-hi alguna que no hi tingui dret. En aquells casos que no hi tinguin dret, el que hem de fer és garantir el retorn. Per això es fa per mi molt necessari el treball amb origen, tant per evitar que un refugiat hagi de sortir, com també per possibilitar que aquell que no ho sigui li puguem tornar en el país d'origen. Tercer, el tema del jihadisme. Això comporta un debat sobre seguretat, sobre llibertat. Per mi són dos drets reconeguts com a drets humans, tot i que és ben cert que la seguretat és el primer, en aquest sentit, la primera de les llibertats. Jo personalment estic disposat a cedir part de la meva llibertat en garantia de la seguretat, que és una llibertat col·lectiva. Però atenció també en aquest debat i atenció als límits que hi ha de cedir llibertat per tal de garantir una seguretat. S'ha fet referència abans, ho hem denunciat moltes vegades, ho he denunciat jo al Congrés de Diputats, de les devolucions en calent,
s'ha fet referència a altres actituds respecte a la immigració, etc. Reitero, no hi abundaré perquè em sembla més interessant debatre sobre el que abans s'ha dit. Hauríem de veure quina és la resposta que requereix la qüestió del terrorisme. Ara no parlo tant de si la resposta ha de ser una guerra o no ha de ser una guerra, si ha de ser bèl·lica i com ha de ser. Jo el que vull referir-me o reflexionar sobre algunes condicions que són les que han de marcar la resposta. Primer, la necessitat de que la comunitat internacional es posi d'acord. Avui la Unió Europea no existeix França, bàsicament, davant del fet de Síria. És veritat que aquesta setmana s'ha reaccionat i ens hem fet molt solidaris amb França i hem dit no sé quantes coses, però sobretot la política respecte a Síria ha estat francesa en l'àmbit europeu. Ha estat americana també molt en aquest sentit en línia de la francesa i fora de la Unió Europea, però encara en territori europeu, ha estat la russa. Per tant, el primer que hem de fer és posar-nos d'acord, intentar refer la relació amb Rússia. Hi va haver-hi errors també per part nostra en el que fa referència al tema Ucraïna. S'ha de recuperar, per tant, aquesta relació i això, a partir d'aquí, d'aquesta posició comuna, ha de ser Nacions Unides i no l'altre marc on pugui haver-hi la resposta corresponent. Segona reflexió, fer ara també referència al Paco. Hi pot haver dues respostes avui, tant davant del tema refugiats com davant del terrorisme. Un, l'extrema dreta, que es frega les mans de satisfacció i que pensa allò que he dit abans del McCarthy. I l'altra també, aquella resposta naïf de l'esquerra. En aquest sentit, a mi m'agradaria que fóssim conscients, jo ho vaig viure en primera línia, els premoviments en alguns dels països, el fracàs de les primaveres àrabs, n'hem de ser conscients. Això també té a veure amb el que està passant aquests dies. Aquí ara hi tornarà a haver-hi un debat, allò de si estem millor amb en Gaddafi o sense Gaddafi. Preparem-nos en aquest debat. Hi ha una altra reflexió que hem de fer, que hem fet fa molt de temps, que he fet jo també fa molt de temps. Aquest dematí expressament rellegia la part dedicat al tema laic, laïcisme, religió del meu llibre Entre una Espanya i l'altra. I allà recordava el que en Jean Daniel, fundador del Nouvel Observateur francès, ja deu fer 10-15 anys, va dir que ell creia que França tenia un problema d'identitat perquè estaven fallant els 4 pilars d'aquesta identitat: l'exèrcit, l'escola, la CGT, un sindicat, i l'Església Catòlica, amb una França laica. Parlava en aquell llibre d'en Habermas, parlava de la secularització d'Occident, del negatiu que això pot resultar. L'esquerra oficial els darrers anys ha anat molt per aquí. Ara encara més. Tenim l'exemple de l'Ajuntament de Barcelona. Nosaltres sempre hem defensat que el factor religiós no sigui un factor que quedi simplement a casa. Hem defensat, per tant, que hi hagi aquesta resposta en valors, i abans n'ha fet referència que vol dir valors al parlar d'humanisme cristià. A mi no em preocupa, moltes vegades es diu i es parla de la fortalesa de l'islam. A mi el que em preocupa és la feblesa de la nostra societat més que la fortalesa de l'islam. Bé, i a partir d'aquí volia entrar en temes i del Fla o el Fli, del Rajoy i el Montoro. És evident que no s'escau en un context d'espera com correspon en un debat sobre la intervenció d'abans. Us agraeixo a tots, jo ahir no estava a Catalunya, no vaig poder assistir, els que encara estan aquí han fet de ponents, agrair-los la seva presència i les seves ponències, els que sí he tingut aquest matí el plaer d'escoltar, i per tant aquí acabaríem les meves paraules i crec que amb molt de gust tornem a escoltar i que podeu plantejar els ponents que abans estaven a intervenir i que hem, diguem-ne, avortat la continuïtat de l'acte per tal de tenir les mitjans de comunicació. Moltes gràcies.